Molt bona tarda a tothom. Gràcies, Salva, per deixar-me poder adreçar unes paraules compartint taula durant una estona amb la Laura Freixas, amb la Carme Valls i amb el Joan Botella. Abans parlàvem, abans de començar l'acte, que amb la Carme havíem tingut l'oportunitat de Santa Coloma de Gramenet parlar de molts temes, de salut, de la igualtat de les dones. Amb el Joan Botella, doncs, què haig de dir? Jo vaig ser alumne de la Facultat de Ciències Polítiques i, per tant, doncs, moltes de les assignatures que ja en aquell moment fèiem basaven sobre la importància de construir, doncs, una Europa federal i les interdependències ben enteses que suposa el federalisme, al igual que amb la Laura Freixas, que també per mi és un plaer. Crec que estem en un moment crucial que ens porta a replantejar-nos molts reptes. El principal, per la gent d'Esquerra, és en un moment en el que la globalització ha generat, entre d'altres inconvenients, tota una sèrie de desigualtats estructurals que cada cop són més difícils de corregir, és a dir, la desigualtat, la pobresa s'enquista en els nostres barris, en les nostres ciutats, en els nostres països, i no tenim la suficient sobirania política per poder donar una resposta real a aquests problemes. El federalisme, per la gent d'Esquerres, per una bona part de la gent d'Esquerres, pot ser la millor resposta. Perquè és la manera de guanyar quotes de llibertat, i de llibertat real en un món interdependent. No és possible creure'ns, o sota el meu parer no és possible creure'ns, que podem ser independents de tot allò que no ens agrada, o de tot allò que ens molesta perquè ens genera injustícies, de tot allò que no som capaços de regular perquè ens ha dit la sobirania política de la regulació al servei de la igualtat d'oportunitats als poders financers i econòmics. Per tant, si volem ser lliures, si volem ser independents, hem de reforçar les interdependències ben enteses. I aquesta és la importància del projecte federal. I perquè moltes persones que creiem en l'esquerra, que creiem en la importància de construir una Espanya federal a través d'una reforma de la Constitució i que creiem que necessitem una Europa eminentment federal per resoldre aquelles injustícies que s'estan produint i que a dia d'avui els estats-nació, tal com els havíem entès, no tenen la capacitat de poder donar resposta, és fonamental que puguem reforçar aquesta corrent d'homes i dones que treballem per fer possible aquesta construcció del federalisme. Que és molt difícil de resumir en paraules, és complicat i hi ha masses matisos com per poder arengar la gent en una lluita de contraris. Però precisament aquesta és la riquesa del projecte federal. I per tant, per la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, on sempre hem tirat endavant, i part de les nostres essències tenen la seva base en la concepció del territori des del punt de vista dels principals valors que suposa una aposta federal. Si nosaltres vam recuperar el riu Besòs és perquè en aquell moment hi havia una Europa principalment socialdemòcrata que creia que era important invertir en els barris, que creia que era important tenir fons estructurals europeus que ens ajudessin a millorar la cohesió social en aquelles zones de l'Europa del Sud on hi havia moltes dificultats. Això és entendre Europa en clau federal, això és apostar per aquelles polítiques que permeten fer de la cooperació i de la solidaritat un valor que és fonamental, crec jo, principalment amb aquells que ens uneix una aposta clara des de l'esquerra, que és la defensa de la igualtat d'oportunitats dels homes i les dones, independentment del lloc on neixen i d'on viuen i de la religió que tenen. Per tant, que aquest acte de federalistes d'esquerra es faci avui a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet és molt important, precisament per la nostra tradició, per la nostra manera d'entendre el món, o de molta gent de Santa Coloma. I creiem que en un moment tan complicat com el que a dia d'avui estem vivint a Catalunya, on sembla ser que les posicions de suma zero són les úniques que poden portar-nos a trobar unes solucions clarament artificials i a enfrontar-nos des de posicions en taules enrocades sense arribar a punts de consens, a punts de cessió, a punts de construcció, doncs nosaltres tenim una alternativa. Una alternativa que també parteix de la societat civil, que no és exclusiva dels partits polítics o de determinats partits polítics, sinó que parteix també de la societat civil, dels intel·lectuals i d'aquelles persones que entenen que el federalisme és una bona solució. Que treballar en la direcció, en clau de la situació de Catalunya i d'Espanya i de l'encaix Catalunya-Espanya, de fer possible una reforma de la Constitució que ens permeti avançar cap a aquest model federal reconeixent la singularitat de Catalunya, és una opció que ens permet avançar, que ens permet construir. A dia d'avui estem en un joc de suma zero. En teoria de jocs
i això ho pot explicar molt bé el Joan Botella, tensar la corda fins al punt que és impossible arribar a un acord, això et situa en una posició de crisi institucional de greus conseqüències. Bàsicament perquè això es produeix en un moment en el qual, entre d'altres raons, els estats-nació, tal com els hem concebut amb el concepte de l'Europa moderna, han perdut sobirania real, sobirania política, per millorar les condicions de vida de la gent. I per tant, aquest esforç, jo crec que els homes i les dones que creiem que, per sobre de tot, els interessos de la societat està garantir la igualtat d'oportunitats a les persones, garantir que els nostres nets tinguin la mateixa qualitat de vida que van tenir els nostres fills, perquè això és la lluita col·lectiva, la lluita que sempre ha liderat l'esquerra des d'una vessant internacionalista, que va més enllà del concepte pròpiament dels nacionalismes. Avui dia, qui es cregui que un estat-nació pot garantir les millors condicions de vida als seus habitants independentment de l'entorn, és un error, perquè es tenen un món global i interdependent. I el que hem d'aconseguir són interdependències positives. I el federalisme, sota el parer de molts dels que avui estem aquí i posteriorment podrem sentir de les persones que lideren el moviment de federalistes d'esquerra, és una bona solució. Per tant, jo estic molt agraïda, Salva, que sé que has estat al darrere de l'organització d'aquest acte, dels tres ponents que avui ens acompanyen, i esperem que la nostra ciutat de Santa Coloma de Gramenet doncs fem que el federalisme sigui una raó de ser, però una raó de ser que es justifica en si mateixa, perquè al darrere hi ha valors clarament vinculats amb el pensament ideològic de l'esquerra, als quals no podem renunciar, que és la convivència, la solidaritat, entendre el territori com un marc d'oportunitats i sobretot treballar perquè no perdem els nostres drets. Moltes de les persones d'esquerra avui ens hem tornat conservadors i conservadores perquè no volem perdre allò que hem guanyat durant molt de temps. Precisament els reformistes són els que s'estan fent passos enrere en tot el que és el nostre model d'estat de benestar, en tot el que ha estat la lluita tant del moviment sindical, del moviment associatiu, del moviment obrer, dels moviments de barri, i per tant és fonamental que tinguem ben clar que el federalisme és una bona opció per avançar, tot i que sigui més lenta i no produeixi un destí final que sigui un paradís totalment fictici. Moltíssimes gràcies. Thank you.